llàstima. He tingut 3 faltes seguides. Ana Bautista a punt de començar el seu exercici en cinta. Comparat amb 2, 9, 90 i 1, 10. I que actuarà abans de conèixer la nota de Koleva, que es donarà tot just ella acabi el seu exercici. Molt bé. Ha tingut
amb un salt i una caiguda bastant brusca. A més, s'ha notat. Difícil per superar la nota d'ahir, ja que ha tingut tres faltes. Final de corda. De 0-10. Podria igualar la puntuació d'ahir, però no ha estat massa a l'altura de votar. I de moment, segona classificada en el primer dels aparells.
simple vista seria de... La puntuació total és de 20 i la medalla d'or en aquest aparell evidentment ja està adjudicada. Maria Martín actua en tercer lloc en aquesta final. Thank you.
fer una entreveu. Què la nota? Ah, molt poc de Maria la Passaliega. Nota que va aconseguir ahir en els quatre aparells en les mans. Pot pujar bastant. No obstant, igualment, a Koleva i un 9,90 faria pujar a Koleva i Passaliega, totes dues, en un primer lloc execu. De fet, no me l'esperava, aquest 10, perquè la falta era de les que es mataven.
està clar de que com a mínim un 0,30 has de penalitzar. I sobretot la polonesa Zorawska li fes un gran exercici. Tenia aquesta por. Ahir no el va... La seva gran rival, Mariela Pachalieva. S'ha atrevit a fer la gran dificultat que tenia previst. Les errades de les dues búlgares podria donar feina en aquest aparell. Veurem. No, vista la puntuació de Koleva, no crec que pugui donar feina. Evidentment hauria de ser un 10.
Ahora sobre el techo o la pared. Una gimnasta.